Pròximament, a la seu de València tindrà lloc la representació del Messies de Händel. Participen 4 cors professionals de la ciutat, però la particularitat d'este concert radica en el fet que amb ells canten 162 aficionats a la lírica. Amb ells hem compartit una jornada d'assaig. És Fabio Biondi, encarregat enguany de coordinar les veus en el concert nadalenc del Messies, un concert que per quarta volta convida els aficionats al cant a interpretar l'obra de Händel amb professionals. La idea de un coro participativo da un sentido a la música muy importante, que es la de participar justamente y de hacer que sea un bene colectivo. Yo creo que es una oportunidad magnífica, ¿no? Sobre todo para gent que té ganes d'esforçar-se, no? de fer una magnífica obra com esta de Händel. Sobretot per a tots és un moment de germanor. Al Paranimf de la Universitat Politècnica de València es donen cita este cap de setmana per als primers assajos. 162 veus amateurs s'afegiran al cor Feconiva, el Sant Iago, la Coral Catedralícia i l'Orfeó Universitari. Per a molts s'ha complit el seu somni. Estudio bachiller y quiero ser cantante de ópera. Y entonces poco a poco me voy metiendo en coros y tal, y así a ver si lo consigo. Suposa una gran il·lusió. Ja és algo que veníem perseguint des de fa 2 anys, a poder apuntar-nos. Per circumstàncies no havíem pogut vindre, però enguany que sí que han pogut, en seguida, sense pensar-ho. El 10 de desembre, a l'Institut Valencià de la Música i a la Seu Cultural de la Caixa repartiran les invitacions gratuïtes per sentir estes 500 veus juntes a la Seu Valenciana.